No se sap del cert si totes les teories que se li atribueixen eren originals seves o van ser un desenvolupament de les idees de Leucip, el suposat mestre de Demòcrit. Però el que sembla segur és que Demòcrit va defensar que la realitat està composta per una pluralitat d'elements i per aquesta raó se'l considera un dels filòsofs pluralistes. Anem a veure quines van ser les seves aportacions més importants. De la teoria de Parmènides, Demòcrit va acceptar la tesi de la immutabilitat i l'eternitat de l'ésser, i d'Heràclit la creença en l'existència del moviment i del canvi. Demòcrit afirmava que tota la realitat està composta per dues formes de ser, el ple, que és equivalent a l'ésser, i el buit, que fa referència al no-ésser. Segons ell, l'existència del no-ésser, el buit, és necessària per poder parlar de canvi, i en especial del moviment, ja que una cosa només es pot moure d'un lloc a un altre si pot circular per un espai buit. Per altra banda, l'ésser, el ple, és quantitativament múltiple. Està format per petits éssers plens, i per aquesta raó, el ple és divisible, però fins a un cert punt. No és infinitament divisible, com defensava Anaxàgores. En la divisibilitat hi ha un límit, i aquest és el que Demòcrit va anomenar àtom, que en grec significa indivisible. Només és divisible allò que consta de parts separades. Els àtoms, com que són plens, no tenen buit en el seu ésser. Són indivisibles. Els àtoms són, doncs, les vertaderes unitats de tot, l'ésser pròpiament dit, i tenen una sèrie de característiques. Tots ells reuneixen bona part de les propietats de l'ésser de Parmènides. Són plens, eterns i immutables. Però a diferència d'aquell, es mouen i interactuen xocant els uns amb els altres. D'acord amb Demòcrit, els àtoms són tan petits que no són visibles. Es mouen eternament en l'espai buit i sovint entren en col·lisió, quedant molts d'ells units. D'aquesta manera es formen els cossos, que no són altra cosa que agregats d'àtoms. A més, Demòcrit ens dirà que els àtoms només es diferencien entre ells per la figura, l'ordre o la posició en què es troben, però qualitativament tots són iguals. Podríem dir que una cosa neix quan es forma un complex d'àtoms, mor quan el complex es descompon i es modifica quan se li agreguen o desapareixen alguns àtoms o canvien les condicions com la posició o l'ordre dels que hi havia. Tot el que hi ha a la realitat està format d'àtoms i, per tant, aquests també expliquen la formació del món i de l'univers, que, segons Demòcrit, és només fruit d'una causalitat sense fi, de l'atzar. L'ànima també és un agregat d'àtoms. Està composta per àtoms lleugers i molt fins que es mouen constantment i donen vida al cos, que és només el recipient de l'ànima. L'ànima es manté viva a través de la respiració, que introdueix constantment nous àtoms lleugers dins del cos. I en el moment en què deixem de respirar, l'ànima mor, ja que els seus àtoms es dispersen i són expulsats del cos. En tant que entitat material, l'ànima també es veu afectada pel propi cos i el món exterior, fet a partir del qual s'explica el coneixement sensorial. Demòcrit va considerar que el coneixement sensorial era un coneixement fosc. Ens dirà que en la nostra creença existeix el dolç i l'amarg, el calent i el fred, i així també existeix el color, però la realitat és que només hi ha àtoms i buit. Els sentits ens mostren qualitats determinades, però en realitat aquestes no existeixen. Aquesta observació és, de fet, l'antecedent més antic de la divisió entre el que posteriorment s'anomenarà qualitats primàries, considerades objectives, i qualitats secundàries, les subjectives, distinció que serà un dels temes de reflexió de la filosofia moderna. I amb això hem acabat l'esquema del pensament de Demòcrit.